Bàsicament dir-vos que tot això naix des de dins del conservatori. Els profes també estan conscienciats de que la música moderna ja forma part del nostre dia a dia, així que això de que al conservatori només s'estudia música clàssica no és del tot de veres, val? Què vas a cantar-nos avui en la teua cançó elegida? We Hello de Beyoncé. Conta'm, el sents identificada amb ella? Sí. T'agrada aquest estil? Este estil és el meu i estic molt còmoda. Tinc ganes ja d'explotar-ho. Àngels Vidal i ve des de Xàtiva. You know how I feel. River running free. You know how I feel. Bueno, jo és que a la Nina Simone li tinc un apreci especial per el procés de composició que ella porta darrere, per el moment i per l'aspecte social que ella porta a la música. A mi em pareix prou espectacular. You know how I feel. Oh, freedom is mine. And I know how I feel. Ana Zomeño, un fort aplaudiment. Drip by the window, the autumn leaves. Que m'agrada molt aprendre solos d'escat i és prou divertida la cançó, encara que siga un poquet trista. La versió és com molt vital i ràpida i divertida. Days grow long, soon I'll hear the winter song, but I miss you most of all, my darling. I anem ja a per la última de les 4 finalistes. Ella ve des de Benilloba i li diuen Enya Patget. Un fort aplaudiment per a ella. You see through right to the heart of me. You break down my Cantes des de ben menuda i m'han dit que les celebracions familiars a ta casa són tot una festa. Què passa? Pues mi madre también canta y mi abuela también, y bueno, mi bisabuela también cantaba. Y pues nada, cuando nos reunimos todos juntos, pues algo sale. Enguany a Nadal, tots a Benilloba, ja ho sabeu, convidats. Don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. Un fort aplaudiment per a Maria Vicent. Què significa per a tu haver sigut l'alumna del centre millor classificada en un concurs com este, on el nivell està pels núvols? Per a mi cantar és la cosa més bonica que hi ha en el món. Aleshores, l'haver participat ja per a mi és el premi. Aleshores, per això estic molt feliç també de poder cantar avui així. La joie de la bonne humeur, ce n'est pas mon argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux clouer les mains sous le cœur. I jo des d'ací vull agrair principalment a l'equip de professors que han fet possible tot este acte, no? Perquè no li tenen por a res, són decidits i són els primers que te diuen bueno, la final està pendent, ¿vale? Quan fem això a Sala Gomis, no sé què, i diu, bueno, va, a veure, que així hi ha que preparar moltes coses i... Pensem que la cultura és segura, guardem unes mesures a tope de seguretat, assistem tots en mascareta, guardant distàncies, n'organitzarem més, serem més gent i estarà igual de xulo i tindrà la mateixa categoria. Avui hem gaudit moltíssim perquè a més la selecció musical ha sigut de lo més encertada i res, anem a esperar la decisió del jurat i felicitar-vos anticipadament ja a les 4 perquè ho han fet genial. La guanyadora de la segona edició del concurs M'encanta Gomis organitzat pel Conservatori d'Ontinyent és Ana Zomeño. Yesterday when I was young, many songs waiting to be sung, many places landing stop for me, so much pain I refuse to see. I ran to bus and time ran out, never started to think what life was about. Every conversation I recall, concern itself with me, that's all, since you went away. The day